llama en tu hoguera. Leña al fuego, candela, y luego sal de mí lo que quieras. Y ya sabes de amor, pero también de guerra. Ten cuidado con candela, papi, ten cuidado con candela, papi, ten cuidado con candela, que si juegas tú te quemas. Ten cuidado con candela, papi, que si juegas te vas a quemar. Cocinero, cocinero, enciende bien la candela y prepara con esmero un arroz con habichuela. ¡Ole! Candelera, candelera, la Candy Show, renovació, ha de tornar l'any que ve. Candelera. Candy. Candy. Show, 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 Candy Show, renovació, Candy Show, renovació. Sí, em dic Candela, però no tinc res a veure amb la Candelera de Molins de Rei. Per què m'heu trucat? Què faig? Canto, ballo? Tu, com et dius? Pepo? Ah, vale, Pepo. Què faig? Jo no sé presentar. Jo només sé que és que em dic Candela. Ajuda! Bon dia, sóc el Pepo, realitzador d'aquest programa de la Candy Show. Malauradament, ahir a la nit, la Clara Díaz, la que era la presentadora d'aquest programa, va tenir un petit incident en el tastet de vins. Sempre que jo pugui, amb tu. Demanem disculpes per aquest lamentable comportament que ha tingut la presentadora, l'antiga presentadora del programa, i des d'aquí, em presento de nou, sóc el Pepo, em faré càrrec d'això, i així que, vull saber com esteu, molinencs i molinenques, bon dia a tothom, que com va ser ahir la nit, molta curadella, molt tastet, molt juganers, us vau posar ahir per la nit, què passa aquí, tio? Ok. Però què passa? Que he arribat una mica tard, perdona. Bastant. Llegó la mami, la reina de la dura, una Bugatti. She's back. Pepo, què fas aquí? Pots fem-me seure... càrrec. Vale. No, tranquil, pots seure al teu lloc de realitzador, ja és aquí la presentadora. A veure, perdoneu, però ho heu d'entendre. Doncs avui és diumenge, dia clàssic de ressaca i els dissabtes per la nit, doncs són dies de show i bueno, que sí, que vaig anar al tas de vins i m'ho vaig passar molt, però que molt bé. Ai, què faig jo asseguda al lloc del convidat? Em canviaré. Ara sí que sí. Biza, sisplau, les ulleres. De segon. L'abric, ajuda'm. Ah, l'abric. I, sobretot, i molt important, un ibuprofeno. Sí? Sí? Gràcies. Perfecte, què tal? Perquè ja sabeu, no? No el que es diu? Noches de desenfreno, mañanas de ibuprofeno. Doncs ja sóc aquí, molinenques i molinencs, la vostra presentadora preferida.
Ara el que faré serà deixar-vos amb un vídeo sobre la inauguració de la Fira de la Candelera, que jo no vaig poder-hi assistir i va haver-hi un petit problemeta. Mentrestant m'aniré veient una mica el guió per presentar el programa en condicions. Veiem el vídeo. Hola, un any més estem a la Fira de la Candelera, que està a punt de començar. Bona tarda, estem aquí a la plaça Catalunya, al costat de l'Ajuntament, I ara mateix ens trobem a prop de la Casa de la Vila, on en res tindrà lloc... la inauguració d'aquesta fira. A veure què tal, la Clara m'ha manat aquí, jo no sé encara què ens trobarem. Francesc, Antoni, què fas aquí? què fas? No sé, la Clara m'ha dit que vingués a cobrir el reportatge. I a mi també, o sigui, m'ha dit que vingués aquí a la inauguració, que era el meu reportatge. I la Clara? La Clara està dormint la siesta, m'ha dit. Ens ha enganyat. Vale, doncs què fem? Fem el reportatge junts? Vale, farem el reportatge junts. Vale, vine cap aquí i juntem tot, no? Així una mica. Espera, Vale, doncs fem això multicàmera, rotllo... Vamos, Telecinco. O sigui, això sembla el Sálvame. Vinga, let's go. Perfecto. Anem a preguntar. Hola, bona tarda. Tenia una pregunta. La inauguració quan serà? La inauguració de la fira, que era aquí? Era aquí, però, Sí. però encara no. Vale. Juguem al Metacine. Això en principi era a les 4. Què està passant? Vale, a veure, què ha passat? Jaja, no, què ha passat? Doncs què ha passat? Han canviat l'hora de la inauguració de la fira i ningú ens ha avisat. Què canvio? Què canvio? Clar, és que Molt fort. això té lío. Llavors, Me'n vaig a veure vi. o sigui, la Clara està fent-se una siesta i nosaltres aquí una hora abans. Doncs res, estarem per aquí esperant a que comenci la inauguració de la fira. Anem a veure què podem fer fins que comença la inauguració, que com hi ha hagut un canvi de plans. Francesc, La Clara ens ha enganyat. i si truquem a la Clara? Ens ha dit que vinguéssim, no ve, i a sobre ens ha dit malament l'hora. La truco un moment. És que clar, em sembla de mal gust, saps? Començar així la fira ja. Vale. Clara? Clara, que estem aquí i que no era, la inauguració no era a les 4, al final era a les 5. O sigui, clar, no, que em diu que l'hem despertat a la siesta, que què fem? La pròxima vegada no li porto vi. Espera, te la passo. T'has quedat sense vi. Ens demanem un cafè o alguna cosa. O un vi. Garçon? Vale, doncs ja hi som aquí. Ja som són les aquí, 5. una hora Ara sí, després. una hora Gràcies, després. Clara. per Gràcies, res. Clara. Bueno, aquí estem esperant a que surti, no?, per fer el passeget institucional. Ai, quines ganes de Quines veure com ha ganes. quedat aquest any la fira, Quines ganes. Ai, ja s'olora una mica. I després què fem, Antoni? Tenim uns altres Corte A. reportatges, però Corte A, l'altas de vins, I a veure una exposició de fotografia. Molt bé, Molt bé. planasso. Vale, estem aquí a l'Ajuntament, que sembla que ja comença a sortir gent per Surt la fer la productora passejada. La Ui, ui, productora ui. musical està trucant l'Ivan. I Ja ara sortirà surten? la Shakira. Surten? Shakira Pregonera 2024. Truca'ns. Ja surt la gent, veiem el Xavi Paz, venim a la vicepresidenta del Parlament, també. Vinga, let's go! Volen arribar ràpid al tas de vins, Sí, Aquesta com gent. tothom. Comencem. Per on comencem, Francesc? Faltes de vins. No, home, no, estem Sempre. aquí a la seva natura. Ostres, Estem aquí calçots! Amb els calçots. Una bona calçotada després Sí. d'uns vins, què? Aquí, si et ve de gust una mica de natura per menjar, tenim aquí... Perfecte. Aquesta és la meva... Aquí és casa meva, aquí. Aquí em passo tota la fira de Candelera. És la part de la natura. Tenim aquí els planters... Una bona fabada, Mongetes tradicionals de Palafolls. tot molt ecològic i molt Ai, sostenible. m'encanta tot això. O sigui, és la meva part preferida de la Candelera. A mi m'agrada més el Ai, tas mira, de vins. llimoners. Com ens encanten els Llimoners. llimoners. Com m'agrada aquest. Aquesta és la millor zona, llimoners, a tope. De fet, jo diria que aquest any hi ha molta més part de natura, Sí. perquè l'any passat amb el Covid... Bueno, encara clar, no hi aquest any havia- la Candelera torna a recuperar el seu format seva original, força. és a dir, són com És més que mira de... que bonics les plantes. i Quantes tot. parades hi ha? 600 parades? Sí, hi ha moltíssimes parades i hem ampliat moltíssim Tot aquest Molins any. de Rei es paralitza per la Sí. Fira de la Candelera. De fet, Era. sí. Mira quantes taronges! Mare meva, hi ha taronges. Mira quantes... O sigui, hi ha 4 euros al sac. Hi ha un sac de taronges aquí. Mira, grava la natura. La meva C, Antoni Campos. Per la gent que diu TV3, som molt millors. Som la Candy Show, el programa oficial de la Candelera. Si us plau, com que TV3. Antoni, Sí. ara que ja hem passejat una estona, podem anar cap al tas de vins.
Vinga, va, hem vist que la natura aquest any està molt més gran. El tas de vins també estarà gran? Perquè, clar, tota la Candelera ha anat massiva, ha fet expansió en aquest any. Quants vins hi haurà aquest any? Hi haurà moltíssims vins. Doncs a tastar-los tots. Anem a provar-los. Ai, quina passada! Acabo de llegir el que sortirà al programa i ho gaudireus que flipa tulipa! Per cert, perdoneu Antoni i Francesc per fer-vos la brometa de trucar-vos els dos per la inauguració i tal. Jo volia fer-vos un tu a Londres i jo a Califòrnia. Però això ho faig com a team building, no? Perquè vosaltres us uniu, tingueu una millor relació... Bona idea, Que per què no vaig anar jo? Doncs, bueno, sí, ho admito, ho sabeu, estava fent la siesta, però per recargar les piles, per dissabte i per la nit de tastabins, Ara sí que sí, comencem amb els convidats i amb les diferents seccions, que recordo que són, com sempre, 5 seccions diferents. Comencem amb natura, ciutat, cultura, empresa i gastronomia. I aquí ens agraden totes per igual, no li tenim mania a ninguna ni a cap convidat. Bueno, una mica el Francesc, que de vegades es posa una mica pesat amb això dels vins ecos o naturals. No m'entero mai. Doncs comencem, no? Comencem amb el meu amic, el més sostenible de tots, l'Antoni Campos, perquè sí, si morís, aniria al contenidor marró. No ho intenteu, és un cas hipotètic. Benvolgut! Hola, Clara. M'estàs ensenyant totes les cartes. Vols jugar a la brisca? 3 cartes? Així queda clar. No estem jugant a la brisca, estic traient la targeta vermella. Ai, què me dices? Per què? Això de la inauguració, què? Doncs, bueno, ja ho he dit, era una activitat per cohesió de grup, no? Vale. L'any que ve faig jo l'horari, vale? Dels reportatges. Vale. Bueno, el que tu vulguis. Ja veuràs. Llavors, Antoni, què has fet aquests dies? Bueno, a veure, ha sigut una setmana una mica loca, la veritat. Sí, ens hem passat superbé, hem estat sobretot a la part de natura, però he fet alguns pinitos també per allà, per altres zones de la fira. Que guai, molta planta, Molta planta, molta més planta que l'any passat, que és molt guai, que s'ha fet supergran. Potser et convertiràs en verd, com en Hulk, sexy. Molt sexy. Una mica... No diré això, vale. Una mica... I què et sembla si veiem una mica com et camufles amb les plantes al concurs de planters? Vinga, va, anem a veure el vídeo perquè ha quedat xulíssim, jo crec, Vinga, let's go! Bon dia, estem aquí a la part de natura de la Fira del Camp de l'Era i anem a veure què ens ofereix aquest any perquè, vaya tela, està això amb ambiente. Natura! La processó de Setmana Santa. Això està ple de gent i jo que estic acostumat a estar solet a la natura m'agobio una mica, però no passa res. Hi ha molta gent. Ai, sisplau. Quanta gent, Doncs mira, estem aquí amb Eco Original, que tenen moltes llavors que estan molt bones. A veure, ¿ens expliques una mica què teniu aquí a l'estand? Sí, pues mira, tenemos semillas hidratadas con panela y le ponemos superalimentos, le ponemos fruta, verdura. Tenemos que acostumbrarnos a tomar semillas todos los días para que formen parte de nuestra alimentación diaria. Es una delicia, porque está crujiente, porque lo puedes poner en un aguacate, en una cremita de verduras, en una verdura hervida... Clar, i que ja millor que aprofitar que menjar-te les pròpies llavors, no? Perquè ja això sí que és aprofitar a tot, o sigui, és super sostenible i super ecològic, no? Exacto. Seguim, de les llavors a la planta. Anem a parlar amb algun planter. Nosaltres fem plantes tropicals, subtropicals, varietats i espècies que no són habituals estiguen al mercat i nada, ens especialitzem en qualsevol tipus de planta, en totes les varietats que puguem dispondre, vamos. Bueno, generalment són productes molt específics per a una determinada gent que li agraden molt les plantes, no? No, jo crec que és molt sortit, però les begònies funcionen i les olles se demanen prou. I les araces, totes les són filodendros i coses així, també tenen molt bona acollida. Som pagesos d'agricultura ecològica i hem vingut aquí com cada any des de fa 8 anys a portar les nostres verdures fresques per complementar també l'oferta que hi ha aquí a la Fira de Camp de l'Era. La gent em mira perquè porto un micròfon.
es mal amante la fama y no va a quererte de verdad. Vinga, va, let's go. Seguim per la natura. Jo aquí sóc famós. Perfecte, i què teniu aquí? Què porteu a la Candelera? Ui, de tot. Si ho veu, comencem des d'aquí fins al final. Vull dir, ja aquí està l'apartat de lo que és lo fruital i bueno, tot lo que és lo cítric. I després ja passem al tropical, en fruital, i en acabat també ja lo que és les fruites del bosc, de groselles, frambueses, tota aquesta cosa. Bueno, doncs, per exemple, aquestes això són bogambílies, són enredaderes, vull dir, això és planta que nosaltres fem, que nosaltres tenim al garden, i bueno, quasi que tota la planta que fem és ornamental, per fer jardins, però bueno, també fem fruiters, fem cítrics, fem, bueno, de tot una mica. De tot una mica, sí, sí. Tenim aquí una persona que té el seu primer llimoner. No l'últim. A veure, acabes de comprar el teu primer llimoner. Acabo de comprar el meu primer llimoner. Que bé. Tinc una pregunta molt seriosa per tu. I és important que em contestis amb total sinceritat. Tens por de que surtin taronges? Bueno, tu saps, la planta és lliure de ser qui vulgui ser, saps? O sigui, si et dona taronges, a tu no t'importaria. No, jo no sóc transfoba. Com va dir el gran Quevedo a la cançó de Quédate, sábado teteo, domingo a missa. Estem aquí a la plaça de l'Església per concurs de planter just. Són la 1:30, l'hora a la que entreguen els premis als millors planters. Anem a veure què surt. Jo sóc el Martí i formo part de l'empresa Arts en Plans. Nosaltres el que ens dediquem sobretot és a la confecció de kokedamas, que és un tipus de cultiu d'origen japonès que el que fa és embolcallar totes les arrels amb una bola de molsa. Llavors, d'aquesta manera, què aconseguim? Que les arrels sempre estiguin en un entorn humit i faciliti que la planta pugui absorbir en funció de la seva necessitat. Aquí em trobo com a casa, entre plantes i gaudint de la natura. Gràcies, Fira de la Candelera. Que guai! Encara que jo sóc una mica més d'herbes aromàtiques, saps? Bueno, no t'avancis. D'aquestes que et deixen tranquil·la, relaxada. Ja et vas veure ahir per la fira. La Tila! Sí, la Tila! Parla de la Tila, mal pensats. Bueno. Tu què saps d'herbes aromàtiques? Bé, jo no en sabia gaire, però vaig anar a un taller que ja veureu després, d'herbes aromàtiques, que va estar molt bé. El taller de granja i herbes aromàtiques? De granja i herbes aromàtiques, sí. Però abans, ja que hem tornat a aquest vídeo i has vist que hi havia una senyora, no? Doncs molt simpàtica, que venia d'Eco Original, que ens va donar no només aquest flyer on podeu veure totes les llavors que tenen, són llavors superguais per posar al menjar i tal. Esto és superpromo, de sobte. Però spam, no? Spam. Com si els comentaris d'un vídeo del Rubius, no? 2018, spam. Sí, la cosa és, amb això el que podem fer són llavors, i tot això serveix per complimentar una mica el menjar, però també per menjar soles. I ens hem d'acostumar a menjar llavors, perquè és el més eco-friendly. Eco-friendly, clar. Llavors... No cal que crezca, no me'n recordo, la planta, la llavor directament. Això queda superguai, com estem en directe, doncs queda així de xulo. Xulíssim! Mira, o sigui, ens van donar moltes llavors i les tastarem aquí, en un moment, I mira, com és el packaging? El packaging no és molt, no, hi ha plàstic gairebé, sempre l'emmetller, Origen. Sempre l'emmetller, Origen. Fem promo per la cara. Vale, doncs vinga, anem a provar primer. Aquestes són... T'ho dic o tu vols menjar i ho et diem? Jo ho endevino. A veure. Si us plau. Posa unes miquetes perquè si no acabaràs que et creixerà un ecosistema a la panxa. Així, why not? Madre natura. Aquestes són... De què? Són dolces. Sí, perquè tenen una fruita. D'una fruita. Sí. Una fruita una mica taronja. Molt bé, és sésamo caramelizado con naranja, perfecte. Oh, boníssim! O sigui, és taronja, i tenim aquí una mica. Ara anem a provar... No, em sento una mica canario, menjant el piste, però del bo, o sigui, amb sabor. A veure, anem a provar aquesta, a veure què tal.
A veure... Això, aquesta estava molt bona. Però que m'encanten. Ai, sí, sembla una mica... A veure, per fora, clar, no estem acostumats, sembla una mica menjar de gos, però que Clar. està boníssim, eh? Però és que és això, tu fas una torrada amb aguacate o tal i ja ho tens. Aquesta no l'adivinaràs mai. No, m'ajudes una mica? Sésamo con panela i moringa. Clar, tio, moringa. Moringa què és? M'ho expliques? No sé. Ah, vale. Dice, clar, tio, moringa. I jo, vale, No, perdona. que clar que no ho endevinaré. Vale. Això ho faig superràpid. Oh! Tinc una idea. Digue'm. Sí, tu saps a les bodes, no? Que Sí. es No, llença no. arròs. Doncs No, podríem donar-li una no. mica de menjar als nòvios. Sésamo! Que no li De tiris- moringa! No li tiris sésamo al Pepo, que t'ho estic veient, saps? Vale, anem Obre a... la boca. La penúltima, vinga. Ahí tens. Vols una mica? Vol una mica, el Biza. Ah, té, doncs, Biza. Pajarito. Pobret. Que ha de menjar ell també. A veure, això és de... Aquests no els he provat encara. Oh, que riques. De què són? No ho sé. És també sésamo con panela i frutas del bosque. Fruites Vale. del bosque, fruites del bosc, vale? I anem per l'última. Estan però totes no molt menjo bones, moltes. eh? És que està bonic. O sigui, De això veritat. m'imagino com una, Amb un una torrada. bifidus. Amb També un amb- bifidus, és veritat, amb això. un iogurt. I després vas al lavabo de lo Això. lindo. Però Això que m'estic és llepant tota la integral. mà. Tu segueix Això parlant és- quasi et fan el plat. Que Vale. aprofiti. I Anem a per finalment... següent. La última. Biza, estàs bé? Biza. Que t'has quedat allà atragantau. Vols aigua? No tenia un got allà. Jo he begut d'aquest. Ah, no li... Doncs el de l'Antoni, perquè Vale, això, com jo- soc la presentadora... Estic una no li mica vull donar refredat, del així meu. que... Sí, Atenta bueno. a les conseqüències. Jo estic de ressaca. Sí, tot bé? Tot bé? Salvat. Anem a per l'última. Per la campana. I aquesta està molt guai. Ho endevinaré Sí, jo crec que aquest? sí, aquesta sí que és. Però aquest ja no són... És un altre llavor, un tipus de llavor. Oh, que divertit! Sí, és una mica cacao. Això t'ho ha donat un umpalumpa. Xocolata És pipes de carbassa amb xocolata. amb cacau i coco, sí. Oi, que sí? Cacau i Un coco. umpalumpa! Sí, Ah, que estava bo. Boníssim! Doncs boníssim. Doncs això ens ho va regalar els de Les meves Econi. preferides, les últimes, eh? Les últimes, sí. Mm. I a més donen molta energia, em va comentar la senyora, sí que és superguai. No, doncs a mi Així no que- em cal, però mira. Eco-Original allà, a la natura de la Candelera, supermajos, i a més que ens hem provat tot això, que ara sabem com implementar una mica la dieta, no? Sí, que guai. Ecosostenible. Però ara anem a de veritat a lo de... És que tinc moltes ganes que ho vegis. Vaig tornar al taller de granja i de planters, d'herbes aromàtiques. I va estar bastant curiós, la veritat. Va estar divertit. A més, vaig fer un joc, així que... Ho Però veiem? curioso, pa'lante. Vinga, va. Bona tarda, estem aquí al pati de la Fundació Agrària de Molins de Rei per veure el taller de granja i herbes aromàtiques. És que agafes el micro i et tornes famós de sobte. Si no em deixen passar, targeta vermella. Vale, doncs la nostra fira consisteix en una breu explicació dels animals i, per exemple, el conill el traiem, el toquen els nens i les cabres i les ovelles també els hi donen de menjar als nens. Estic veient que teniu un diploma. Què li doneu exactament als nens? Pues com un diploma de granja, en plan, de granjeros. O sigui, pots sortir llicenciat d'aquí, d'aquest taller, eh? Cuidao, cuidao. Mengen paja. Hi ha gent que sap molt. Jo no sé on viuen els conills. A casa de la meva tia, Luisa. Sí! Sí, has estat. Així només. Què passa? Estem treballant. Hi ha mares enfadades, però clar, és que la gent està treballant, saps? Gràcies. ¿Por qué sabemos que esta es la oveja y estas son las cabras? ¿Para qué quieren hacer? Vale, muy bien. Tienen cuernos. Las cabras tienen cuernos, com la Clara. Bebé, què passa? Tot bé? Te'n recordes de mi de l'any passat? Us veig que teniu el títol. Voleu fer un joc que tenim preparat? Pel taller de granja? Sí? A veure, si teniu el títol és que sabeu molt, llavors, d'animals ja. Vale, primero la vaca. Vale, com fa la cabra? M'acabo de quedar envidiadíssima. Com fa la cabra? Com fan les gallines? Què crec que... El poni? Aquest és una mica més difícil, eh? Vale, molt bé. Com fan els conills?
No fan soroll, no? Vale, podria ser una pregunta trampa, sí. O sigui, fan una mica... Però vale. Vale, amb això acabem el taller de granja i herbes aromàtiques aquí al pati de la Fundació Agrària de Molins de Rei. Però me'n vaig a casa amb aquest supertítol que posa Antoni Campos, que estic llicenciat ara. Clara, que ara em pots contractar legal. A veure si em fas un contracte ja, no? Gràcies. Targeta verda, no? Al taller de granja, que va estar superguai. Sí. Va estar molt guai, m'ho vaig passar molt bé. Llavors, Antoni, avui amb quina manualitat ens sorprendràs? Avui, mira que t'agraden les manualitats, eh? Sí. O sigui, avui porto una cosa molt guai, que és molt original i que podeu fer a casa per tenir un centre de taula sostenible. Que fort! És que, Antoni, tu segur que no et dius Jordi Cruz, de segon El bueno, nom? no? El Jordi bueno, Cruz. el extra bueno. Extra bueno. Ets Perfecte, tu. mira, agafo les tasses i les poso cap Sí, aquí. perfecte. Necessitarem, per a la manualitat d'Art Attack d'avui, necessitarem una peixera. Vale, una peixera, clar. Una petita, millor. Bueno, Plantes depenent random. de si teniu una supertaula o una petita Plantes, més. per exemple. Ho Que deixarem són de aquí. veritat, eh? Sí, són de veritat. Són de les que cauen aquí al Parc de la Mariona. Oh, Vale. mira, la puc menjar. Això seria una bona demostració, no? De menjar-me-la, de que és real. No menjaré plàstic. Aquí tenim un got amb sorra. Amb I amb sorra. una planta així traviesa, que la deixarem Sí. aquí. I em falta... això, audiovisualment, segur que està quedant xulíssim. I hem agafat figurites del pessebre, perquè sí, fem Clar. servir tot sostenible, no hem de comprar animals de Sí. plàstic. Això és de porcelana. Sostenibilitat, sí, clar, i són del pessebre, perquè clar, tu tens el pessebre durant el Nadal, però després guardat a una caixa, doncs no, pots fer un centre de taula ecològic i amb els animals. Vale, llavors, què farem? Crearem com un petit ecosistema dins Vale. d'aquesta peixera que servirà com a centre de taula. Llavors, primer de tot, agafem la sorra. Vale, Seràs tu puc? l'encarregada, eh? Sí. Genial. Vale, jo et guiaré. A veure, es veu bé, Pepo, així? Ah, sí? Vale, perfecte. genial. Vinga, va. Doncs primer comencem Parteix la ficant sorra. una mica... Ui! El Que bé. Sàhara! Ai! Una calçotada farem. Biza, fes una mica de música. Dune, també. Ah, Dune, és veritat. No, Dune, pel·lícula. Sí, Això sí. és... Uf, que... Sí, tu ves ficant, La sorra olora malament. I mira que els nens se la mengen de petits. És veritat, eh? No sé Però té per molts què. nutrients, perquè- Els mocs Va estan molt bé. dolços, però això, tota. La Clara justifica que pots menjar mocs perquè... Ah, no ho fa vaig res. llegir a un article. D'això de Llavors BuzzFeed que tenim no això, porten vale? res. Amb un got ja fas, eh? Ja fem. Sí. Però no. Bueno, vale. Ah, pues no? Sí. Sí, no, jo anava a vull- fer una muntanyeta. Però ja no, clarament. Però a Molins de Rei Clara, hi ha muntanyes, no? vente. Home, que Ai, no, cuesta. allà al Castell Ciuró. Ai, cuesta, mira, així. Vinga, no. A veure, sisplau. Desigual. Com la vida és professora xula. d'anglès. La vida és xula. Vinga, ho deixem així. Ho deixem així, vale, I guai. ara, què agafarem? Una mica Unes d'herbes, plantetes. unes plantetes... I les anem ficant d'una manera amb una mica de gràcia, també. Sí, primer fem una mica de terra, oi? Vinga, per exemple. Aquesta puc trencar-les. Sí, clar. I mira, i les ves posaré ficant. com si fos una mica d'herba. Vale, jo Ai. també te les vaig posant, vale? Perquè... Em pixo. És que això, a qui se li acudeix? Antoni, ets molt original, tu, eh? Bueno, No hauràs és vist a Pinterest, això. Segurament trobes a la Pinterest. meitat de les manualitats que porto les porto de Pinterest, no et preocupis. És que Pinterest... Perquè sóc un pagès modernet, ja ho diu el meu Cairon, saps? Clar, tu ets un supermodernet. Doncs fiquem una mica de pals. Vale, jo vaig a ficar ja això aquí, vale? Com una planteta, un arbusto, Vale, molt bé. que hi ha per aquí. Llavors, Vale, ara anem a fiquem ficar com si fos un la selva arbre, tropical. Ah, vale. No? Sencera? Ah, vale, que xulo, sí. una mica un arbre per Vale. darrere i llavors I aquí ara hem animal de ficar agafarem? els animals. O sigui, Els dos, moment els dos, decisiu. Jo agafaria un. A veure. Càsting. El burro, com jo, que sóc una mica burra. Este, el col·loques. El puc col·locar jo? I tant. Però A veure, un moment, que això ha quedat xulíssim, eh? Espera que ha tiro... quedat molt xulo, Aquí? eh? Aquí, mira que xulo! Aquest centre de taula. M'aixeco jo apropo o no? Així es veu, no crec? O es Se veu pot, bé? està bé? Ah, mira. Sí? Mira. Ara no Que m'escoltareu, xulo! però ho veureu. Que xulo! Vaja, em podem deixar aquí, si voleu, eh? Està xulíssim. Mira, ensenya-li el Biza, que està Clar, xulíssim. i si el voleu fer una mica més gran, doncs agafeu una peixera més gran i fiqueu els animals al pessebre. Xulíssim.
Li encanta el Biza. Deixeu aquí, si Deixeu per vols. comentaris si t'agrada o no. Molt bé. I ja està. I això... Això m'ho guardo. No. Happy birthday. És l'aniversari d'algú. Vale, doncs de la Candelera, Vale. no? Sí, happy birthday, Candelera. 172 anys amb nosaltres. Com Maquíssim! aguanta. Doncs moltíssimes gràcies, Gràcies a tu, Clara, m'ho he passat Antoni. molt bé. Jo també. Ens veiem l'any Vagi molt bé. vinent. Igualment. Ara et faré ghosting fins l'any vinent. Estic acostumat, no et preocupis. Adeu! Ai, que bé que ens ho passem. Hola, Clara, estem aquí a la Rambla de la Granja, on el Guillem, el nostre amic i company que fa fotografies durant tota la Candelera, ha fet una exposició i ens han fet un spoiler de que sortim nosaltres amb la Candy Show. Anem a veure-la. També hem fet aquestes postals superxules que les podeu aconseguir a qualsevol punt d'informació. La Candy Show! Vale, ens deien que això estava il·luminat. No està il·luminat, no passa res, és el primer dia de fira, així que potser s'il·lumina demà. Però bueno, anem a veure les fotos, no? Doncs està tot això, però anem a buscar on està la Candy Show. Vale, estàvem buscant a la Clara. Aquí no està sentada, no l'hem vist sentada. Aquí podria ser perfectament la Clara perquè li agrada molt menjar, però no és la Clara tampoc. Anem a seguir buscant. Espera, que està aquí la Clara! Mira! El plató de l'any passat de la Candy Show al Molí. Que guai. Bueno, això va ser moments abans del moment èpic de la Clara on va beure 5 ampolles de vi i va perdre totalment la cordura. Així que està molt ben enregistrat, la veritat. Ara anem a parlar una mica de ciutat. Donem la benvinguda a la Clara Díaz! Ui, però si aquesta sóc jo, Clara Díaz! La millor persona, temazo. Per parlar de la següent C, no hi ha res millor que veure'm a mi gaudint de les paradetes i de la Fira de la Candelera. I per això anem a veure un vídeo recopilatori. Vaig fer un munt de coses. Bon dia! Som a la Fira de la Candelera i per fi ha arribat el dia. Ara explorarem les paradetes, les seves persones, l'ambient, el vi. Jo també exploraré el vi i veurem una mica què ens trobem. Quines ganes! Comencem? Let's go! Aquests són uns dracs que són infantils, que els porten nens i nenes que van posats a dintre i bueno, que és una de les nostres seccions. A part de la percussió infantil, també tenim dimonis que cremen infantils. Però que no cremen els nens, no? Bueno, qui vol es posa sota les espurnes del foc i també es cremen una miqueta. Això, assistentes sociales. Tenim, per exemple, un taller de titelles castelleres perquè la canalla doncs, puguin pintar i se les puguin endur cap a casa. També tenim una ruleta aquí per fer una miqueta de trivia al casteller on la canalla pot guanyar premis. I després també hem portat la xarxa per si algú s'atreveix a fer un pilar, doncs també ensenyem a pujar castells. Jo m'atreveixo a fer un pilar. Podria fer-ho, si us plau? Sí, faltaria més. Potser vosaltres també us hauríeu d'atrevir a fer un castell. Ja el vam fer en el seu moment. Ah, molt bé! Doncs aquí tenim un riat. Fer pinya, més no, ja no puc fer, però pinya sí. Aquí estan els partits polítics. Adeu! Y yo te podría ayudar un poquito a empujar. Vale, si quieres, por ahí te golpeas. No pasa nada, me atengo a las consecuencias.
Quina cosa fa tot l'any tota persona que viu que es deixa veure a l'hivern i no es pot veure a l'estiu? Fa sol, no sé, la respiració? Fa 20 anys que fem col·lecció de plaques de cava. I, bueno, com els nens petits fan amb els cromos, nosaltres fem amb les plaques. Em podries dir quina s'identifica més amb mi? Jo t'identificaria amb les noies que surten de la Vernoia, una col·lecció que n'hi ha. Podries recomanar un, si us plau? La tassa de xocolata i els xurros. El xurros! No m'ho esperava, això, Em dic Arnau i venem bisuteria màgica. Com que bisuteria màgica? Em podries mostrar alguna? Bueno, òbviament les varetes sempre són màgiques, els pèndols també, o en Harry Potter també, però el més màgic és tota la part central i aquesta part que està aquí negra, que pot canviar de color tots els colors de l'arco iris. Si agafeu qualsevol de les perletes negres i la tapeu i li dieu una paraula màgica, us canvia de color. Misca, musca, Mickey Mouse. 1, 2, 3. Ha canviat de color? Espero que sí. Oh! Blava! Això vol dir que estàs feliç com una perdiz. Mira, estem per aquí. A veure, aquí teniu liquidació carnaval. Si us plau, em podries donar la de Marieta, si us plau, la de disfressa? Aquesta, sí. Perdona lo maca que estaré jo. Genial! Mariquita! On som? A l'Arc del Triomf? No, som a Molins de Rei, que també hi ha molta cosa friki, molta cosa guai. Doncs, si us plau, em podries recomanar un anime? Doncs jo et diria Chainsaw Man, aquest d'aquí. One Piece és molt bo. Naruto. Uy, a mí me encanta Death Note y Kimetsu no Yaiba. A veure, aquí vull veure si puc tenir la làmpada del geni i puc comprovar si hi ha geni o no hi ha geni. A veure, què li demanaré? Més desig... Ai, no ha sortit! Ah, està castigat. Oi, quina pena! Jo que li anava a demanar Moni per la Candy Show. De la Candy Show tenim una mini pregunta, a veure si ens pot resoldre la pregunta. En casa de Herrero, cuchillo de palo o cuchera de palo? Cuchara de palo. Bueno, hi ha una miqueta de gent, la veritat, una mica de gent, però bueno, no passa res, això, mira. Peixos, no? Una de las plantas con más propiedades medicinales que existe, que es cannabis sativa. La sativa es la que nos da esa energía relajada, quita los nervios. Yo creo que el 80% de los problemas nos vienen del estrés. Además es un antiinflamatorio, calmante, relajante muy potente. Ho necessito, el relaxant. Como la artritis, la artrosis, la fibromialgia. Y el único efecto secundario es que te sube el ánimo. Em pujarà l'ànim ara! Vale, 3, 2, 1, go! Si tú quieres me pego, no, lento, quiero fumar. A mi em quedaria bé un cortecito CR7. Bueno, al camarógrafo le quedaría mejor. A mi em queda bé tot, David? Sí, bueno, podría ser. Ahora las mujeres también llevan el pelo corto. Que guai! Quanta mobilitat! Una empresa de lloguer de campervans, que estem a Sant Andreu de la Barca. Us animo tots a que vingueu perquè us podem fer un van tour, ensenyar la van. Sí, es podria fer un van tour? Sí, ai, jo vull, jo sí. Tindríem el llit de matrimoni, ara està preparat per 2 persones. El llit de matrimoni, Jo no estic a la venda, Aquest cop no sóc la Tamara Falcó, aquest cop sóc una mica més aventurera. Aquí de siesta. Mira com aprofita la gent, que potser no volen comprar un matalàs, però una siesta sí.
Aquí som tres, És la Montse Artés... Tres bessones. Bueno, bessones no. La Sílvia, la Montse fa la ceràmica, la Sílvia que fa les joies i jo que soc l'Àngels, que faig l'escultura. Escultura i escric. També tinc aquí uns quants llibres meus. Nòvia a la fuga! Tens una mica de fred? No, nada. Mira, Ana Obregón a les campanades. No passa fred i va guapíssima. Estem fent una miqueta de promoció, que la pelo està durant tot el mes a 10% de descompte, durant tot el mes. 10%, això està molt bé. A veure, jo vull una moneda d'aquestes. Tinc o 3 euros o la diadema. Què prefereixes? La farem amb 3 euros. Amb 3 euros, no ha colado. Ja fer una mica jo amb el martell o no? Deixaré tocar la campana, Martín. Vale, mira, puc tocar la campana. I una mica de Que toco la campana! Y mucha suerte para vosotros. Vale, molta sort! Molt bé. Vale. Ai, moltes gràcies. Adéu. Ara anem al tas de vins. Però Gio! A veure, has d'aconseguir la ratafia, vale? L'estic buscant, és que és molt complicat, Sisplau, és per demà. Sí, te l'aconsegueixo. Gràcies, Gio. Som al tas de vins. Això és la guerra. Una loba como yo no está pa' tipo como tú, pa' tipo como tú. A ti te quedé grande, por eso estás con una igualita que tú. Queda molt trist que estigui bevent vi jo sola, però bueno, si no m'han avisat, doncs queda... Però nois, un altre cop? Heu vingut sense mi? A veure, clar, és que tu tens molt mal veure i ens deixes una mica malament els demés, per això no t'hem dit res. A més, m'has deixat tirat diversos cops als tas de vins i ja això no puc perdonar. No, tu no m'avises, llavors, clar, jo aniria amb tu. Mala comunicació aquí. Mala comunicació, però bueno, igualment, fem un brindis tots junts. Per la Candelera. Per la Candelera. I amb això, un petó i... una mica de vi i ens veiem al tas de vins a l'any vinent. Candy Show, pujada de sou! Candy Show, pujada de sou! Ai, mama mia, quantes coses. Ahir era un no para. Vaig fer castells, pipes de cannabis. Vaig posar a ballar Zumba amb les mamis. Divertidíssim, a que sí? I l'Antoni, doncs, no va fer menys i també es va apuntar a un dels tallers que organitzava la Fira de la Candelera. Es diu, a veure, #el menjar no es llença. #! El hashtag és supermoderno. Mireu, per exemple, us diré per què és moderno. Un segon... Ai, que m'equivoco. Veieu aquí l'Antoni, oi? Doncs ara per ara, aquesta foto és una merda. Li fa falta un hashtag. #rizos. #curly hair. #ulleretes, #bigotito. Clar. Mira, és que les 3 persones que et donen like no són 3 persones a la balalà. Tu li dius a aquestes 3 persones tira per un pont. I se te tira. Ara anem a veure el que va fer l'Antoni ahir, no? El #el menjar no es llença. Molt modernos, tan modernos. #bon dia. Estem aquí al #mercat per disfrutar d'un #taller. Estic dient tant hashtag perquè el taller d'avui és el taller de #el menjar no es llença. Un taller que ens mostra com aprofitar els aliments al 100%. Anem a veure. Aquest any, amb la temàtica de la Candelera, la sostenibilitat, no podia faltar un taller tan complet com #el menjar no es llença. Vale, aquest taller el tenim
avui dissabte i demà diumenge de 11 a 12 i mitja. I què és el hashtag? El hashtag es posa sempre per etiquetar una cosa i aquesta és el hashtag el menjar no es llença, perquè hashtag aprenem, que sempre està bé, la importància de l'aprofitament hashtag alimentari. L'aprofitament de tot, però l'alimentari, com aquest any, la Fira de Can Drera sostenible, això no podia faltar. Hashtag sostenible. Targeta verda a aquest taller. Nosaltres som de la Fundació Espigoladors i ens dediquem a treballar per l'aprofitament alimentari i pel dret a una alimentació saludable i sostenible per tota la població. I el que farem avui és parlar de malbaratament alimentari fixant-nos en la imperfecció de fruites i verdures que per aquestes raons estètiques ja són excloses del mercat. Llavors el que farem és veure que la imperfecció forma part de la nostra vida i acceptar aquesta imperfecció com a perfecció. Hashtag malbaratament. Veràs que jo soy guapa? Si tampoc ets guapa, no passa res, perquè et pots menjar la fruita i la verdura que estigui una mica lletja. No s'ha de tirar tot. Així que hashtag reaprofita el menjar. Si està al vostre abast, no tireu el menjar i reaprofiteu-lo. Que té un toc la patata, doncs la tallem. Que té un forat d'un cuc, una poma, la tallem, ens podem menjar tota la resta. Així que vinga, anem a fer hashtag el menjar no es llença. Ara farem un joc i per això necessito l'ajuda d'Envisa. Envisa! Ibiza! Vine amb nosaltres, Biza. Pots veure aquí al costat? Vale, doncs resulta... Biza! Liada. Doncs era el mòbil del Pepo, el que acaba de caure. Sentim, Pepo. Doncs ara el que farem serà un unboxing, un haul. Estic en modo tiktoker. Sí, ni que fos jo la Rivers, La Ríos. Doncs ara anem... Espera! Perdona. Ara anem a fer un unboxing i això tracta de treure un per un els objectes que vaig comprar ahir a la Fira de la Candelera. Pero aquí no hay ninguna caja. No, però da igual. Això fa igual, o sigui, no importa res. Un bolsing. Un bolsing. Ah! Que bona! De nada. Doncs anem veient un per un els objectes i que s'ha de comprar artesania, s'ha de comprar a la Fira de la Candelera, No sé jo si esteu molt a temps, però us podeu anar fent una llista dels objectes que voleu, com llista per los Reyes Magos, i quan arribi la Candelera, doncs, compreu. Bueno, vinga, let's go, ¿no? ¿Qué trago, qué cojo primero? El que tu vulguis. Sí. Sí, clar? Venga. Comencemos por este contito. El tresor de la Candelera! Quina càmera? Quina? Aquesta! O totes. ¿Cuál es el panoràmica. tesoro? Mira, el tresor de la Candelera, doncs, bueno, això no ho sabem. No? Ho has de comprar per saber quin és el tresor de la Candelera. Entiendo. Però no, ja veuràs. Aquell llibre que l'han escrit la Mònica Usart i la Roser Calafell, d'il·lustradora. Vos sos un tesoro también. Oi! De vez en cuando. Calla, tonto! De vez en cuando. Què vaig dir? Que jo soc una dona forta, que a mi els accents argentins italians... No tengo claro. Me la pena. No tengo claro. Anyways, el que deia, un conte maquíssim sobre la Candelera que es pot comprar aquí a la Candelera, a l'estand. Bueno, ja anem una mica tard, però es podia comprar. ¿Tuviste la oportunidad? Sí. A veces las cosas pasan Però rápido. això segurament segueix estant a la venda. Podem veure el següent objecte del haul? Aquí tengo una monedita, la traje para usted. Una moneda un poco Mago Pop, ¿oi que sí? Depende de la hora del Mago Pop. Una moneda! Era la teva orella! Sí. No t'he conquistat així? La verdad es que, bueno, prefiero otros... Doncs és una moneda de la sort. Bueno, abans al vídeo hem pogut veure com es feia la moneda. I aquí la podeu veure. Té el símbol de la casa Targaryen, perquè nosaltres sempre paguem els nostres deutes, no? Perquè tenim money, no? Yo tengo un grupo de amigos con los que jugamos mucho a la moneda. Uau, Sí, però vamos que a la moneda. marranetes, No, hombre, Com es no. nota que tens 17 anys, o no, una mica més, però... 16. Ai, no. ¿Y cuánto aquí, tiempo? Mucho doncs, tiempo. tenim el símbol de la sort. ¿Bizarrap vampiro? Puede ser. Bizarrap, Edward Cullen. Bizarrap Cullen. I ara, si us plau, anem a veure l'últim dels objectes. Sí, lo quise dejar para el final porque, bueno, el aceite este no lo entendí del todo. Aceite de oliva virgen extra!
No. No. Esto es que no entendí qué es. Ratafia, licor de nous, tendres y plantes aromátiques. Muy bien. Quin accent més català t'ha sortit! Bueno, A qualsevol diria. Estoy aprendiendo en Molín de Rey. Això és una ratafia, una bona ratafia, que vam comprar ahir a la Fira de la Candelera. Está Doncs, bonito, el triángulo. què et sembla? Què et sembla si Me gusta el packaging. tastem una mica la ratafia? ¿Esto lleva alcohol? Potser és una mica hard, una mica difícil, no? Obrir això. No es ilegal, déjame. Anem a intentar. Sí, esto es con la boca, siempre. Es así. Molt bé. Ui, Y el resto ya es... us ha agradat el taller necesitaba- del menjar no es llença? Se necesitaba A mi un sí. bocadito y Ui, después- si us plau. Después ya sale solo. No sé jo si això ho podrem obrir. Ho estàs fent superbé. I mentrestant jo aniré agafant un par de copetes. Un parell de copetes, a veure. Fa bona olor. I ara has d'omplir, però molt poquet, perquè això és com un xupito. Això es veu un xupito. O el tap no és com el que puc fer jo, el que utilitzo jo per fer xupitos. Veus? Aquest és el tap. pones un poquito- Si fos com un tap hueco, saps? Es como un chupete, pero esto, Con cau. esto tú lo chupas y no necesitas vaso, ni necesitas Això és un nada. xupete, eh? Claro. Compte, que això ho mulles una mica. ¿Así está bien? No, t'has passat moltíssim. Bueno, para mí. Tengo todo el programa por delante. Jo no et puc tant, No? perquè estic de ressaca. No me extraña. Molt poquet. Ja. ¿Ya está? Sí, que és un xupito. Bueno. Es que en Argentina los chupitos funcionan diferente. Com es nota la joventut, eh? La joventut, clar, Pero jo... no me quite la copa, por Te favor. donim uns anys. Vale. Fem un xin-xin? Chin-chin. Sí, Da això, Flelu. no sé si es fa això en Argentina o no, però bueno. Bueno, le llamamos de otra manera. Le llamamos rata-ratita. Claro. Que bona! Yeah. Que fort! Wow. Que fuerte! Dolça! Mm. Rica! M'encanta, Biza! Xin-xin, Wow. doncs moltíssimes gràcies per venir. Ara... Ya está, solo me trajiste aquí para... Sí, et pots emportar, si us plau, la ratafia. No, La moneda la deixem aquí? la podemos dejar aquí, yo creo, ¿no? Però aquí enrere. Vale. Yo marcho a mi esquina. Vale, doncs, sí, deixa la copa cap allà. Deixa-la. La tuya. La meva... La mía. Molt bé. Molt bé, Biza. Doncs ara anem a la següent secció. Cultura! Canviem de sector ara per convidar a la Ramona Brisa. Vine amb nosaltres. Ui! La sala de espera está llena, sácame un café. Este niño no ve. Al quirófano la embarazada va a tener un bebé. Le llamaré Manuel. Ha nacido flacucho, a la incubadora tengo el pie pachucho, doctora. Para jugar a curar. Hospital Barriguitas. Ai! Que bonic, Clara! Sí, ha quedat genial! Quina energia! Com es nota que tens molt d'arte, eh? Ai, moltes gràcies, de veritat. Oi que sí? Sí. Presenta't a Benidorm Fest i potser presento guanyes a la Benidorm Blanca Paloma. Exacte. Ea. Ramona Brisa en quadre de persona. Sí, ets un quadre de persona, però... Sí. Si us plau, pots mirar bé a càmera perquè la gent pugui admirar... A l'òleo m'he fet avui. A l'òleo? A l'òleo. És que és una passada. I lo Fashion Victim, Fashion taxista Victim, a New sempre, York, això no? sempre, Pel·lícula clar. dels 80. S'ha de combinar una miqueta, no? M'encanta! Doncs, a veure, Ramona Brisa, explica'm una Sí. mica què has fet aquests dies de la Fira de la Candelera. Bueno, he disfrutat de tots els tastets que he pogut, però sobretot del que estic superorgullosa és que he fet de got, a Barra Lliure. De got? L'obra de teatre, de got, exactament. De got? Clar, a l'obra de teatre Barra Lliure. Clar, Doncs molts agots. Bueno, canvis ràpids a roba, no? Clar, sí, per un tota got, per l'estona, l'altre. ara més brillant, ara m'han begut, ara, clar, moltes coses. Sí. Sí. Però bueno, bé. Ai, segurament ho has fet genial. Sí, un paperàs, però bueno. Molt bé, moltes gràcies.
als companys. Sí, clar. Sí. Jo t'he de dir que, bueno, mentre tu estaves fent de got, sí. vaig anar ahir a comprar un llibre. Oh! Sí! Quin llibre? Aquell llibre, El tresor de la Candelera, però millor veiem el vídeo on vaig a comprar-ho i altres coses que no us diré encara. El veiem? Hi havia una vegada un tresor a la Candelera. Anem a veure l'estand del conte infantil que han fet les dues autores. El tresor de la Candelera! A veure, això és el conte infantil dedicat a la Candelera, a la Fira de Molins. Això són els One Direction, hi ha moltíssima gent volent comprar. Mira, grava, la gent vol sortir a càmera. Us heu comprat el llibre del tresor de la Candelera? Jo no. Però encara no. Encara no. Encara més sí, no? Si us plau, ens podríem emportar un llibre de la Candelera? I tant, sí. Quin t'agrada més? Aquest, el del mig. El del mig, molt bé. Van dos i se cae del medio. Ara hem d'anar a que ens signin el conte, el tresor de la Candelera. Anem a veure si surt la Candy Show, el llibre. Ha de sortir. Mira, s'assembla una mica a mi. Hi ha un llimoner. Uah, però no vull fer spoiler. Si voleu veure el llimoner vosaltres mateixos, el compreu. Hi ha jocs també. Això que és la Superpop. A veure, què fas aquí? Estàs fent cua per què? Perquè l'àvia m'ha comprat aquest llibre perquè me'l llegeixi a casa i llavors ara me'l firmaran. Tu quin creus que és el tresor de la Candelera? Pues jo, per mi, tot el que és el planter. El planter, el llimoner? I taronger, és igual. Jo he comprat tot el que tinc a casa, ho tinc des de la fira. Hola, Mònica, què tal? Fa bon temps. Sí, home, ja era això, no? La previsió era aquesta, l'hem encertat. Sí, l'any passat ens vas fer la predicció a nosaltres, a la Candy Show. Te'n recordes a nosaltres? Sí. I no me'n recordo què pintava l'any passat. Va fer bo? Bon temps, també, sí, bo. Ens encanta el tresor de la Candelera. Ens podries fer una mica d'espoiler? Quin és el tresor de la Candelera? No, això no us ho puc explicar. No, l'heu de comprar i llegir-lo i llavors sabreu quin és el tresor. Sí. Una mica el secreto de Puente Viejo. Que maco. Per la Candy Show, perquè descobreixi el tresor que hi ha darrere de la Candelera. Una abraçada i tot. Ara la Roser ens farà un mini dibuixet. Ens encanta. A veure, tu ens podries dir quin és el tresor de la Candelera? No. No cuela. Farem a la reportera. Amb una bona jaqueta, perquè fa fred. Apa, així, la reportera a la taula. Moltíssimes gràcies, Roser, Mònica. Tadaa! Roser Calafell, Mònica Usart i Clara Díaz. El combo perfecte. Llavors, la Laia i en Bernat vam descobrir que el tresor de la Candelera és... Doncs sí, aquesta sóc jo. La Roser Calafell em va pintar. Quina passada! Sí, Quina sí. envidia, madre mia. No és a l'óleo com la teva cara, però... No, és un però... permanente que ja és molt guai. Com les tres bessones, És del mateix estil. Sí! Has vist? Quina enveja. Molt guai, molt il·lusionada. Sí, ets com jo ara. Ets una obra d'art. Ai. I jo, que sóc també molt bailonga, com tu, a tu t'agrada la música, oi? M'encanta. Bueno, Sí. ja ho has pogut veure, és que jo no puc aguantar. I Comença a sonar el Ibiza i em poso a tope. Oi que sí? Doncs va ser el Ibiza qui va fer els tastets musicals. Va anar i els va veure i va cobrir una mica dels cantants que anaven. Molt bé. Ho voldries veure? I tant! Ibiza, ets un reporter molt bo. No tant com jo, però... Vale, més o menys. Ho veieu? Sí, soy Bizarrap y vine aquí a los tastets musicals porque Clara Díaz me dijo que en Molins de Rey se hacía muy buena música, así que vine acá para comprobarlo. Digue'm si puc somiar en algú tendre com ser una espasa dintre teu, si et podré fer saber
t'estimo com ens estima un govern. Si et podré tornar el consol. Intentando aprender un poquito de la música catalana, ¿no? Para hacer alguna sesión. ¿A ti te gustaría hacer una sesión conmigo? Clar que sí. Amb Bizarrap, ostres. Jo per mi seria un honor. No sé si tú tienes algún ex al que le podría dedicar algún beef. Sí, sí. Que tengo un huequito en mi agenda para hacer una sesión. No sé si a ti te interesaría y de qué estilo podríamos hacer algo. Sí, home, jo endavant, no sé, del que vulguis. Si ha de ser polèmic, busquem la polèmica i m'és igual si és una bachata o que et vagi bé. Y le podría decir algún mensajito desde aquí para que luego podamos integrarlo en nuestra canción. Sí. Vamos a ver. T'estimo com ens estima un govern. Wow. Wow. Flash. Escucha una de tus canciones que dices, yo solo quiero hacer el amor en este pueblo. ¿Te gustaría hacer el amor en Molins de Rei? ¿O lo has hecho? No ho havia fet, però ho faria, i tant. Encantadíssim. Pues luego igual te mando mi número. Va, encantat. Has vist? Que guai, els tastets musicals i molt majos. Superdivertit, m'encanta. Quina bona Supermajos. gent que hi ha a Molins. I quant talent, Sí, mare i el meva. Lluçanès, que eren del Lluçanès tots, no sé, han de buscar... Clar, perquè com al Baix Llobregat els artistes estem a ram de gol, com la Rosalia, l'Aitana, doncs busquen el Lluçanès per portar-ho a la Candelera. Exacte. Clar, això està molt ben pensat. Està molt bé. Llavors, Ramona la Pechu... No, Ramona Brisa, t'agradaria fer un joc amb mi? I tant! Vale, el joc es diu La història interminable. Oh, sí, que guai! com la... Referents. Never ending story. Aquesta. Oh. Molt bé. Doncs, mira, jo tinc aquí el tresor de la Candelera. Tu encara no l'has llegit, oi que no? Encara no. Vale. Encara no. Llavors, jo començaré a llegir una de les frases del llibre. Em faràs spoiler? No, Una perquè mica. tu seràs l'encarregada d'acabar la frase com tu vulguis. Vale, perfecte. Vale? Amb la Ai, que teva guai. imaginació i amb el teu arte. Meravellós. Molt bé. Doncs, a veure... Ja és dissabte de fira. Ens hem... Menjat una coradella. Molt bé! A veure, això no posa aquí, però... No? Molt ben Bueno, pensat. és el que se m'ha vingut, el de fira de la Candelera. doncs. Clar, ens hem menjat Una un bona- breakfast... Una bona De bon coradella. matí, eh? Un breakfast de traginers, no? Exacte. Dirien alguns? Oi, que sí. A veure, anem a pel següent. Vinga. Quan arribem al carrer Major, l'Albert... L'Albert es menja un bon calçot. Clar! Sí. Saps per què? Per què? Perquè som al febrer i al febrer és època de calçots! Visca els calçots! Visca els calçots! Producte nacional! Sí. Tot té a veure amb menjar, eh? Sí, a tu Tinc t'agrada, gana, tens no sé gana. si es nota, sí. A veure... No, aquesta no m'agrada. Ho sento, eh? Ho sento. Molt malament. Ens trobem enmig... Enmig de... el molí. Enmig del molí, que aquest any no Enmig podria del ser. molí està Aquest tot any en no és obres. frase per aquest any. Bueno, pel següent. Però és frase pel següent. Pel següent és futurista. Sí, Aquest ja veureu compte. això. Sí, bueno, clar. És futurista. Sí. Regreso al futuro. Regressa al futur al molí. Sí. Molins de Rei. Continuem. Fem l'última, les dues últimes. Al costat de la biblioteca Comencen a ballar zumba! a ballar zumba! A ballar zumba! Sí! És molt Sardanes divertit. també, però zumba més modern. M'encanta veure la gent ballant pel carrer. Quina meravella. Sí, com, oye, abre tus ojos. Cançó predilecta Clar, per fer zumba, clar. oi que sí? Sí. I, finalment, et faré l'última. Havent dinat, doncs aprofitem Aprofitem per fer una bona siesta, com la Clara Díaz.
i ja està. Sí, una bona Com siesta ella fa. per després fer... Becaina. Per després? Per després, en altes de vins, perquè és el que més m'agrada a mi, la veritat, també. Que mi fa... I a més, la gent pot beure de tu, no? Evidentment, perquè jo ho faig al got. Clar, saps això de fer xupitos aquí? No ho fem. Sí. Però a tu no et fa falta, perquè tu ets un got. No, jo em transformo. Per ser. Clar, jo ja sóc el got. Que guai. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Ramona. Gràcies a tu per convidar-me. Per aquesta sessió, com sempre. I per jugar també, m'encanta. Que bé. Sí. Escolta, què em puc portar al conte per llegir-ho? Si me'l tornes després... Sí, me gustaría dedicarle una canción aquí a Ramona, ya que yo tendré que marchar pronto a mi Argentina querida y posiblemente no nos veamos más. Vale. Que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar. Oi! Maquíssim! Que bonic! Tu no pares de lligar, tu vens aquí al programa de la Candy Show amb ell, amb ell. Aquest ja no, se'n Déjame van alguien, perquè el francès... Francès, clar. Això s'ha de tallar d'arrel. Bueno. Que bonic! Gràcies, Viza, m'emporto el conte. Te'l pots quedar per veure quin és el tresor de la Candelera. Perfecte. Gràcies, Clara. Vinga. Petonets. Adeu. Doncs per empresa... A veure, què em diuen per pinganillo? Vale, per l'empresa també presento jo, perquè ara, com som a la secció d'empresa, jo sóc la meva pròpia jefa. Així evito que cap criptobro em faci mansplaining. Perdona si ets boomer i has d'anar buscant a l'Urban Dictionary què significa cada una d'aquestes paraules. Bueno, anyways, perquè ningú em faci mansplaining, faré jo la secció. I primer de tot, veurem un vídeo de les dues conferències que s'han dut a terme durant aquesta setmana. Les veiem? La conferència Actuar Sostenible, tancant la bretxa entre la intenció i l'acció. Sostenibilitat, targeta verda. A partir de casos d'èxit de cooperatives, enhorabona guapos, hem après a incorporar el triple balanç en les seves estratègies i a usar l'eina digital Actua Sostenible Go. La conferència La transició tecnològica de les empreses cap a la sostenibilitat l'ha presentat en Carles Miranda, mànager d'Indústria 4.0 i Economia Circular Acció. Gràcies a ell, hem après a generar indústries netes redis per a reutilitzar-se i reciclar-se. També s'han presentat casos d'ús aplicant l'economia circular en la indústria ben moderna, en la indústria 4.0. Gràcies a la Fira de la Candelera tenim les eines per utilitzar noves tecnologies digitals i generar indústries més netes i, com no, sostenibles. I a més d'aquestes conferències, també vaig tenir l'oportunitat de gaudir del futur de Molins. Flipes! Vaig veure l'estand que està aquí a la Candelera, que es diu Espai Innovació Tecnològica, i vaig provar unes coses molt, molt guais i molt divertides. Les voleu veure? Te felicito que bien actúas. Dale, Pepo. Yo no me cabe duda. Tu paper Antoni, que anem a veure robots. L'Antoni m'ha promès que hi ha robots, que hi ha RVFV, no el cantant, realitat virtual. Aquí. Vale, hi ha els robots. Hola, hi ha els robots. Vinc a provar els robots, que m'encanten. Pues va a ser que no. Aquí no hi ha robots, carinyo. Aquí què hi ha? Aquí és un stand de cooperatives que estem fomentant l'economia social de l'Ajuntament. Llavors tenim una representació de lo que seria el sector social, cooperatives. No? Tenim aquí una companya que està de la cooperativa. Hola, jo em dic Anna Cantudo i nosaltres som Institut Pragma. Nosaltres som un centre de psicologia, logopèdia, reforç... Això està molt bé, ens podeu explicar la resta, les cooperatives que feu aquí? En Joan? Jo soc prospector de la Federació ANACOM
I la nostra tasca principal és ajudar persones en situació de discapacitat a trobar feina. Seria la nostra principal funció. També fem altres funcions com ajudar a orientar-los, ajudar a que agafin més confiança i també fem altres tasques com per exemple també intentem conscienciar les empreses sobre els ODS, els objectius de desenvolupament sostenible. Bàsicament el nostre objectiu és no només ajudar les persones en situació de discapacitat a trobar feina, sinó també a conscienciar les empreses de la importància d'una societat sostenible i més inclusiva. Sostenibilitat, Green Card. Antoni, tu podries fer la teva pròpia cooperativa, no? Del camp. Clar, sí, del camp sencer, Sí, no? sí, no? No, sí, la veritat és que les cooperatives han d'estar aquí existint, sobretot per tot això que ha parlat de la sostenibilitat, la veritat. Ens agraden les cooperatives, però saps què m'agrada més? I ho sento molt. Els robots! Encarna, on són els robots, llavors? Els robots, no, carinyo? Bueno, doncs anem cap als robots. Let's go! Encarna, vamos de paseo. Paseo. Pi, pi, pi. A veure els robots. Pi, pi, pi. Que fort! Ai. Tots són nens i la Clara Díaz, que també vindrà a provar-ho. Jo sóc una crack, als videojocs. Call of Duty? Jo sóc la màster del Call of Duty. Fortnite, tinc una d'skins. Ara flipareu. A veure, com funciona? Aquesta és una simulació de realitat virtual professional per, en aquest cas, alumnes d'aviònica, alumnes de reparació d'avions, i el que fem és agafar el motor d'un avió comercial, que val molts milions d'euros, i posar-lo a l'abast dels alumnes mitjançant la realitat virtual. Clar, no, fer-ho en directe, això no és bona idea. No? Complicat. Ui, estic en un altre món, un món ideal, idoni. Mira, veus l'avió? Sí, veig l'avió. Si tu ara apretes aquest botó d'aquí amb el dit índex, pots moure aquest avió. I si apretes tots dos dits, pots fer zoom, com si fos una imatge del mòbil. Ho acabo d'agafar, i què he de fer? Podràs veure diferents aspectes del motor. El pots obrir, el pots desmuntar... Hola, quants flux d'aire! Que estic dins el motor! Gran, petit, flipa tulipa. Hola, Candy Show! Ara no sons l'avió. Ui, és que clar, això és un món totalment diferent. Vull dir, on soc ara? A l'Iberia, a Ryanair, Vueling o la Candelera? Soc amb el Marc, el director de les ulleres, no? Què tal, el director de Tecnopark? Encantat, bona tarda. Doncs podria provar, si us plau, les vostres ulleres? Bueno, podries explicar una mica què esteu fent aquí? Bueno, nosaltres treballem amb l'Ajuntament i fem tallers per la majoria d'escoles de Molins de Rei, tallers de realitat virtual, amb diferents activitats i aplicacions destinades a que les generacions de nens, des de primària fins a l'ESO, treballin enfocats en tecnologia de cara a un futur. Per tant, fem moltes coses guais. Jo estic una mica més crescudeta, però puc provar-ho igualment? Tinc alguna cosa per tu guardat. Tinc una aplicació per tu. Val? Sí? Deixa el micro i posa't les ulleres. Perfecte. Amb aquest agafaràs uns endolls que pengen del sostre. Vale? Agafes l'endoll. Vale, agafaré l'endoll. Has d'agafar el micro que penja, o sigui, és un endoll, eh? Sí. Agafa'l. Agafat? Vale, baixa'l. Ara sí. Vale. Ets un crac, tu, clar. Ara sortirà un robot per algun lloc. Sí, que me da un poco de yuyu. Sí, em fa una mica de por. Està davant meu. Jo no sé si et veurà. Si et veiés el robot, si et veiés i et saluda... T'està saludant o no? Sí, me saluda. Saluda. Hola, què tal, guapo? Sí? Et dona la mà? Sí! Dóna-li la mà! Què tal? Jo crec que aquest robot és un mestre de ball boníssim. Uah, sabia que anàvem a ballar, t'ho anava a dir. Demana un desig. Vull ballar. Vols ballar? Vinga, Necessito ballar. Va, 1, 2, 3, a ballar. Ai, que em pixo. Ella també vol ballar. Estic living. Abajo, abajo. Això està genial que ho posin al molí, eh? Pots agafar les mans i girar. Si li tens agafat, gira. Deixa-la anar, que fa piruetes. Què? Vale. Quan et digui final llibre... Final llibre, la pones. Vale, doncs has de fer una posi al final quan acabi la música. La posa al final.
2, 3, ja! Gràcies. Ui, pensava que estava cap aquí, mira. Ja t'he dit jo que era molt bèstia. Que descol·loque, Això és un Sort viatge. que no hi havia ningú. Moltíssimes coses, moltíssimes gràcies. No, a vosaltres, gràcies. Ué, ara vull festa. Te felicito, que bien actúas. Què feu a la fira? Pues mira, robòtica col·laborativa. I a veure, què, ens pots explicar una mica què està fent aquest robot? Està movent caixes, però bueno, la gràcia una miqueta és que pot tenir gent al voltant. Què me dices? Podria ja estar jo aquí, ballant al costat del robot. Exacte, com estàs, sense valles, sense res. Jo sóc el Joan Gomara, director d'operacions de Carpelmin. I fem maquinària, estem aquí al polígon al Pla, portem 25 anys fent màquines. Potser em compro una d'aquestes. De cuina també. Exacte, per fregar els plats, per el que vulguis. Que la Thermomix està molt cara. Llavors potser una d'aquestes Més barateta, no? En algun moment. fent negocis. Això sí que m'agrada. Mira, grava el robot. Faré com el robot. Pràcticament bessones. Oi que sí? M'encanten els robots. Robòtica, virtual reality, una mica de tot. Doncs tot això ho podreu trobar a l'Espai d'Innovació Tecnològica al Molí, pròximament. Que xulo! Biza, tu tens també una mica ulleres virtuals tota l'estona, no? No són virtuals. Però si són de l'AliExpress. Ai, això no és sostenible. Targeta vermella. Però el que sí que són sostenibles són les ulleres virtuals, no? Perquè pots veure animals, però sense anar al zoo i tal. Bueno, no em ficaré en aquests abats, no? Doncs que guai les tecnologies que es podran veure pròximament al Molí, que per això estan obres i per això estem aquí a la Xirivita. Comencem ara amb l'última secció. Gastronomia, ué! I per això convidem al Francesc Francès. Bona tarda a tothom, què tal, Clara? Molt bé. Sí, i tu què tal? Bueno, molt bé, una mica trist, ja s'ha acabat la Fira de la Candelera, molt de vi, però bueno, el vi mai para, això és una No, roba. això sí. Sí, Què has fet aquests dies? No t'ho imagines? Bueno, sí, beure vi, però què més, què tal? Hi ha alguna cosa més a fer a la Candelera? Doncs sí, per exemple... Sí, moltes coses, vale. he fet moltes coses. Per exemple... Doncs també he passat per gastronomia perquè beure vi així a palo seco també. senta una mica malament a l'estómac. I un pajarito m'ha dit que vas anar al tas de cerveses. Sí, vaig estar al tas de cerveses. Què tal si veiem? No m'han deixat tastar-les, però molt bé. Bueno, una miqueta. Ho veiem? Vinga. Bueno, com ja sabeu, jo sóc bastant més de vi que de cervesa, però ens trobem avui al tas de cerveses de la Fira de la Candelera. Anem a veure què trobem, a veure si em deixen tastar alguna coseta. Presentaré 3 cervesetes que trobaré que van guanyar el challenge, un curs que fem dins el festival. Aquest any el tas de cerveses serà de les guanyadores del concurs internacional del 2022 del Barcelona Beer Challenge i de cerveses artesanes de proximitat, B de sostenibilitat. Hem intentat parlar amb la gent que ve al tas de cerveses, però realment ningú ha volgut parlar amb nosaltres. Això crec que bàsicament és perquè ningú té el valor de reconèixer que és alcohòlic. Que guai el tas de cerveses, però jo estic pensant que no em vas avisar per fer el tas de vins en parella. Bueno. És en parella! A veure, Clara, Francesc, aquí va passar el mateix de l'any és passat. en parella. Mira, I no parles per WhatsApp, ni em fas una trucada, ni una perduda. Una víctima. Aquí jo sóc una víctima. Perquè jo vaig parlar amb tu el dia anterior i t'ho vaig dir quan érem al tas de vins i tu després t'agafes aquestes que t'agafes i no te'n recordes. Clar, bueno, doncs m'ho recordes. I el dia següent, a les 10 del matí... Som al segle XXI i tenim el WhatsApp. El dia següent, a les 10 del matí, estava jo allà i com no portava parella... No me'n deixava Doncs participar. no tenies parella. Una mica pringat. Jo almenys no vaig anar i no vaig tastar gens de vin. Bueno, mira... He après per l'any que ve aniré amb l'Antoni, eh? Vale, doncs vés amb l'Antoni. Tu fes el que Jo t'ho vulguis.
Anem a veure el reportatge. Bon dia pel matí. Estem aquí al tas de vins per parelles, mític de la Fira de la Candelera, i la veritat és que crec que la gent ja va borratxa. Un any més estem aquí a la Candelera, que acull el tas de vins per parelles, que és un tas molt i molt important, ja que per molta gent és molt preparatori de tastos de vins professionals. Aquí es reuneixen gent que és mig professional, semiprofessional i també gent que evidentment ve a divertir-se, perquè al final l'important és el vi. I venen a posar a prova el seu olfacte i el seu gust, així com també la seva tolerància a l'alcohol i quina quantitat de ressaca poden tenir el dia següent. Que no ens oblidem que són les 10 del matí. Aquest és un tast que la gent s'apunta per parella, obligatòriament, i tasta la parella junta. D'això ja, ara és la semifinal, i després les 5 millors parelles compiten a la final. I l'últim vi o producte és una copa negra. I la parella guanyadora té una sèrie de premis, un sopar, un lot de copa, i de decànters, i molta gent ve a preparar-se perquè Vila Viniteca fa el tast per parelles a nivell internacional, el més gran que hi ha arreu del món, amb uns premis de 30.000, 20.000 euros. Hi ha gent que ve a preparar-se, d'altres venen a competir entre ells i coses d'això. No? La veritat que és un tast popular professional molt important. Un any més, la Clara m'ha deixat penjat i per tant no m'han deixat participar al tast de vins per parelles. Molt malament, Clara. Però bueno, tot i així, el vi sempre estarà aquí. Així que me'n vaig a prendre una copa. No em dóna gens enveja. No em dóna gens enveja que ananis amb mi. Perquè jo espero que coneguessis... No, si no vaig poder anar, no vaig poder tastar cap vi. Allà? Espero que coneguessis alguna millor que jo. Perquè jo valgo per dues d'11 anys. Uf, queda horrible això. Vale, jo valgo molt. Sí? Molt. Bueno, ja ho veurem. I ara et faré una proposta. Si vols recuperar... Bueno, a veure, si demà te'n recordes, d'acord. Sí, Si no, recordaré. Si vols recuperar-me, Francesc, hauries d'aprendre. Però si vas ser tu la que em va deixar plantat. Bueno, a veure, Francesc, supera-ho. Hem d'acabar el programa. Vale. Doncs, si vols recuperar-me, m'hauries de cuinar un platet, no? Perquè sempre vino, però un platet... Tu vas anar a les sessions de cuina en directe, oi? Vaig anar a la sessió de cuina en directe. Vaig aprendre moltíssim, va estar molt bé. Sí? Va ser molt interessant perquè ja et dic, quan estàs per allà doncs necessites alguna cosa de menjar sempre i va ser molt Això va interessant. bé. Doncs, i si deixem que els espectadors també aprenguin una mica amb les sessions de cuina? Vinga. Bueno, després del vi de bon matí és evident que el que s'ha de fer és menjar i per això hem vingut als tasters gastronòmics a veure què estan fent. Soc el Mingo Morilla, soc propietari del restaurant Calmingo de Viladecans i membre d'un col·lectiu de cuina que es diu Cubat, que és Cuina Baix Llobregat. El que faig és portar el producte del parc agrari i en aquesta ocasió el que porto, encara que sembli que estem fora de temporada, xerris de Viladecans, perquè es dona la circumstància agradable de que és un dels millors xerris que hi ha a l'estat. I bueno, farem una mena de cuina d'improvisació amb bogeries fetes amb el tomàquet xerri com a protagonista. M'està pujant el vi, haig de menjar alguna cosa. Vinga, que comenci. Perdona, tu també vas borratxa i vols menjar alguna cosa? Bueno, jo vull menjar curadella, però... La curadella? Bueno, targeta verda. Que van fer una investigació sobre aquest tomàquet i ha estat considerat un dels tomàquets més dolços que hi ha a l'estat. Això es dona per una circumstància. Aquests tomàquets són de Viladecans. Aquesta qualitat organolèptica d'aquest tomàquet li dona les aigües dolentes. Tenim unes aigües tan dolentes que el que fan és produir uns bons tomàquets. Jo això no sé si m'ho menjava, Molta gent pensa, no, aigua dolenta, tomàquet bo. Nosaltres tenim el nivell freàtic a escassament 1 metre. I això nutreix també a les plantes d'un punt de salinitat que repercuteix en positiu en el tomàquet. Targeta vermella, com el tomàquet cherry. I m'he deixat les ulleres. Boníssim el tomàquet de Viladecans. I el més heavy de tot és que l'Antoni i tu, els dos solets,
vau anar a fer el reportatge, a parlar amb la gent, els vins... Bueno, ja t'ho he dit, és que estàvem allà i al final ens vam haver de prendre uns vins per les casetes i com no hi eres, doncs vam aprofitar nosaltres i vam començar a parlar amb la gent una miqueta. Vam fer molts amics. Jo també faig molts amics. I no els he de buscar al Bumblebee, com tu, No, Francesc. jo no busco res, a mi la gent em troba i l'Antoni també són molt simpàtics. Bueno, doncs anem a veure una mica com us comunicàveu amb la gent i què li preguntàveu. Ha arribat el moment més important de tota la Fira de la Candelera. Estem al tas de vins. Ara comença a caure el sol i ja és l'hora perfecta per prendre una copeta. Així que, anem-hi! 5 tíquets més una copa, 9 euros. La bona oferta, sí senyor. Hola, volem molts tíquets per vi. ¿Esto lo paga la chiribita? Bien. Waiting for the wine. Que bo. El FAC és un claret, que són varietats blanques i negres cofermentades juntes. Aquest és sumoll, garnatxa blanca i xarel·lo. Es cullen cada una en el moment que toca de maduració, es posen totes a la mateixa tina i llavors es fa arrencar la fermentació i li dona un toc diferent. És un vi molt fresc, fàcil de beure, pensat per nits de festa, per beure en grup i passar-ho bé, sobretot. Ara sí, és el meu moment. Ja hem arribat al tas de vins, ja tenim la nostra copeta, per tant, tot va bé, així que, Clara, ara el que farem serà preguntar a la gent, a veure què tal s'ho estan passant, si estan bevent, si el vi està bo, si no està bo. Ara veurem a veure què tal. No pot ser. A veure, Antoni, què fas aquí? Gastronomia és meva, vés a veure les plantes. A veure, és que jo ja he fet els meus reportatges i el que he fet és em vas aficionar l'any passat als vins naturals i estic aquí prenent-me una copeta. Bueno, vale, vinga, va. Doncs farem el reportatge junts i tot. Vols? Vinga, va, doncs Sí, anem. vinga. Anem a fer el reportatge. Francesc, de què anirà aquest any el challenge que farem aquí al tas de vins? Doncs anem a veure quant de sostenible és la gent, perquè aquest any la Fira de la Candelera sabem tots que va de la sostenibilitat, per tant anem a preguntar a veure què és l'últim que ha fet la gent que sigui sostenible. I com la gent va piripi, doncs potser... Crec que dirà la veritat, sí. A veure què tal. Hola, bones. Hola, què tal? Esteu gaudint del vi? Esteu aquí tastant els vins? Podem fer-vos una pregunteta? Sabeu que aquest any la Fira de la Candelera va de la sostenibilitat. Volem que ens digueu què és l'últim sostenible que heu fet. Reciclar el vidre. Bueno, es pot fer una mica més, De reciclar? Sí, o de sostenible, per exemple, doncs no fer servir tovalloletes. Tirar les piles a la deixalleria. Clar. Això de les calces aquestes que hi ha ara per menstruals. Molt bé. Un passet cap a la sostenibilitat. Els tampes i tot això, fatal. A veure, aquest any, com bé sabeu, la Fira de la Candelera parla sobre la sostenibilitat i llavors us volíem preguntar què és l'últim que heu fet sostenible. Quina pregunta, tio. Pues tirar el paper a la paperera de color. Reciclar, super Reciclar, però això ja és un bàsic, això s'ha de fer. Jo vaig tenir Però alguna cosa també. qüestió a la feina, fa res, i mostrar-li una mica el que fèiem. A veure, que a la feina sou sostenibles, oi? Sí, clar, com reciclàvem i on ficàvem el paper, el plàstic i tot això. Genial, i amb els vins? Esteu agafant vins sostenibles? No, doncs ja veus que no, perquè mira, amb els gots de plàstic. Bueno. Targeta roja, Està gairebé. Bueno, però et donem targeta verda només per haver reciclat el treball. Sí, gràcies. Perfecte, doncs moltes gràcies. Hola, jo em dic Roger. Hola, Roger. Hola. Això. Doncs just hem trobat una altra persona en Pete i hem dit doncs anem a fer-li unes preguntes sobre Candelera. Llavors et volíem preguntar què fas tu per ser sostenible, així en general. Vale, ara és quan estic pensant Portar peto. què faig. Per Portar peto exemple, és bastant sostenible. reciclem molt a casa. Vale, reciclar està bé. Vaig a treballar en transport públic, la veritat, sempre. Treballo a la SEAT i ens passa a buscar un autocar. Bueno, tinc aquí la... No és té jove, és té casual. Vale. Està darrere el mòbil, aquí a Maladeta. Perfecte. I què més? No sé què més, la veritat. Ja està, amb això jo crec que ja està bastant bé, vale, així que perfecte. Approved. Targeta verda. Hola, què tal? Com Hola, està el nostre bona. actor favorit? Sabeu de què va aquest any la Candelera? Jo tampoc. Bueno, de moment de vi. Tens la prova als llavis. Doncs aquest any el tema de la Candelera és la sostenibilitat. Què feu vosaltres, al vostre dia a dia, per ser sostenibles? No tenir carnet de conduir. Això no és sostenible, és ser vago, però molt bé. No, no és veritat, perquè no consumeixo. Llavors... Molt poc sostenible, Targeta... Groga. Targeta groga. Transport públic. Però això entra dintre de no tenir carnet, és el mateix. Sostenibilitat, pero ¿de qué manera? ¿El reciclaje entra? Sí, entraria. Pues reciclaje. Jo arribaré a la mateixa conclusió. Jo tinc un hort, intento consumir de l'hort. Targeta verda. Targeta verda, Targeta verda directa. Molt bé, nois, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Sabeu de què va aquest any la Candelera?
Ni idea. De beure molt de vi. Volem que ens expliqueu què feu vosaltres per ser sostenibles. No tirar les coses al terra. Però això és plàstic. Però això és plàstic. És plàstic, però l'hem improvisat. Jo reciclo molt. Jo reciclo. Reciclo. I tant. Vale, perfecte. A casa seva té unes 5... Uns 5 cubits de basura. Bueno, molt bé. No és una altra cosa, però... Jo reciclo també, a casa. Molt bé. Vidre, cartró, tot orgànica... Molt bé. Reciclar perfecte. Perfecte. Doncs molt bé. Genial. Moltíssimes Moltes gràcies. Som de la Candy Show, que és un programa de la Candelera, i volem fer unes preguntes sobre el tema d'aquest any de la Candelera. Sabeu de què va, aquest any de Candelera? No. Ningú sap, eh? Ningú sap, La comunicació una mica... Mira que he mirat la web, Ahir vaig estar mirant la web i l'horari i tal, però el programa no hem arribat. L'hem rebut a casa i l'hem estat mirant, però... Doncs aquest any la Candelera gira entorn de la sostenibilitat, ¿vale? Llavors, volíem preguntar-vos què feu vosaltres per ser sostenibles durant el dia a dia. Molt bé. Bueno, nosaltres, a més de reciclar, també intentem parar llums quan no necessitem. Passar fred, no? Que també es porta molt ara... Sí, passar fred. Intentar aïllar bé el pis, no? Que s'escapa la calor per tot arreu. Les petites coses del dia a dia, no? Intentar estalviar tot allò que puguem, no? De no malbaratar l'aigua, reciclar, tots aquests petits gestos. Tot això que és petit, però en realitat fa molt bé, un nois. gran Targeta canvi, verda, sí senyor. Molt bé, targeta verda. Moltes gràcies. Merci. Adéu. Doncs, Vale, Francesc, què? bueno, Llavors Antoni. que la gent és sostenible aquí a Molins? Sí, la veritat és que bastant, es recicla bastant, utilitzen el transport públic, així que, bueno, posarem una targeta verda. La veritat és que la gent... Tirant cap a groga, per això, perquè es podria fer més. Bueno, podria ser. Però, bueno, la majoria de gent està aquí pel vi. És a dir, la gent, bueno, és el que hi ha. La gent ve al que ve. Un cop acabes de treballar, què fas? Doncs venir al tast i prendre venir al tast un i prendre un minet. Així que, Clara, deixem. I després d'aquesta traïció, Francesc, portes alguna cosa Te per la a mi? mereixes. Bueno, a veure, vaig passar-me per allà i vam dir, ostres, la Clara, pobreta, que tira la borratxa por ahí perquè no s'ha Ai, enterat. ja, no? Mira, el que ha passat és que t'he portat una coseta. Anem a fer una cosa. L'altre dia et vaig portar vi, però avui, que també he portat una miqueta de vi, Què m'has portat? Una miqueta de vi també, no? Home, el vi sempre. t'he portat una mica de menjar. Com diuen que s'acaba una ressaca? No? No vull saber. Mira, això per tu, Genial! i t'he portat una coseta. Mm. Però, abans de treure-la, el que m'hauràs de fer és el favor de posar-te això. Ah, claro. Perquè et faré un petit joc. Lisa, m'ajudes? Si us plau? Vaig a comprovar si ets tan molinenca com dius. Sí que ho soc. Perquè d'entre uns embotits... Està bé, Visa? Sí. Pots? Sí? Molt bé? Vale. Ui. La Clara, està bé? Veu Estic alguna preguntant cosa? Polo Norte. Esquimal! Esquimal, una Anuc. miqueta. Vale. No? Ui. Doncs ara que no veus, Perquè no puc menjar. jo he portat diversos embotits, d'entre els quals m'hauràs d'identificar la Coradella. Vale, Vale? Vale, sí. I la resta també, sí, potser I la resta, també home, encerti. sí, clar, si pots encertar-los, endavant. Jo sóc superllesta, què et penses? Clar, tu fas mansplaining, oi? No, no, és un joc només, Clara, mira, té. A la mà? Aquí. Vale. Forma alargado. Una mica de pal, no? Ui. Molt bo. Gossin... Ui, gossina. Això és un dolç per gossos. No, Molt és bé. una secallona. Molt bé, Clara, sí senyor, molt bé. M'encanta. Ara, si vols un glopet de vi per netejar el paladar, i anem amb el següent. On és? Ah, clar, és veritat. Aquí. Gràcies. Que se m'hace bola. Bueno, fa falta que te l'acabis, només és un tastet. No miris, No. Vale, ara anem amb el següent. Deixa això, mira, jo això t'ho agafo aquí. No, mira, sí. No? Posa la mà, Vinga. endavant. Ai, és que... Com segueix la Coradella? Olor a fuerte. Olor a fort. Bueno, a veure què és. Li has tret la part de fora, no? No, jo te la dono així perquè, clar, no puc... No Si puc. us plau, No, que això es menja tot. Si està en el No plato es se come menja todo. tot. Es menja tot, Clara. Me quieres matar i no saps com. Ui. Ui. I això... Crunchy. Crunchy, Molt bé, Però no sé si en el bon sentit. Ja has acabat? Ah, sí. A veure. Això és la Coradella.
Molt bé! Ai, no apta per tothom, no? Tot i així, deixarem tastar l'últim també perquè me l'identifiquis. Vale, però espera, he de beure una mica d'aigua, això que si no, no baixa. Molt bé, mírate. Aquí, la mano, no, extiende la mano, ahí está. Vale, merci. A veure. I aquí tenim... Ah, això olora molt bé, una mica Tarradellas, però millor. A veure, jolines, un tros més gran, no vols, no? Perdona, clar, és que s'havia de degustar bé. Això té sabor, eh? Excursió al Palau de la Música quan tenia 10 anys. Ostres, quin poder de vocació i de record. L'entrapa de fuet que em feia la meva mama, una llonganissa. Molt bé, sí senyor. Has vist? Jo m'he recordat de tu, t'he portat de tot. Puc obrir els ulls ja? Ja està, mira. Que guai! Una mica zar, això si m'ho poso al cap, no? Sí, una miqueta, bueno, modernet, eh? M'encanta! Boníssima! Vale, doncs molt bé, això t'he portat. Doncs, no, me la menjaria entera, sencera, però bueno, això després. Bueno, això ja després, vale? Sí. I ja ens hem d'acomiadar. Oh, Quina pena. quina llàstima. Sí, però nosaltres ens hem d'acomiadar de manera de qualitat, no? Vale, això com es fa? Doncs, Tu diràs. amb un número musical! Hola! Tots junts? Mare meva, tots junts? Tots junts! Tots junts? Junts per la Candy Show. Vinga. No és polític, eh? No, deixa-ho. No, crec que I direm tots. crec que no estaba haciendo sonido. Ramona! Gio! A veure, així. Tots junts. Bye, bye, mi picolíssima Clara. Ens veiem l'any vinent a la Candy Show. A la Candelera era